Sergi Albrich tornarà a ser el president de la secció local d'Esquerra Republicana de Catalunya de Sant Joan de les Abadeses. La formació política local ha renovat l'executiva del partit i ho ha fet amb una votació per unanimitat, després que només es presentés una sola candidatura. En el marc d'un congrés ordinari que hem fet, hem renovat la secció local de Sant Joan de les Abadeses, el qual tinc el gust de tornar a presidir, i ho faig al costat de nou homes i dones, per tant una executiva paritària, que el que pretén és treballar per Sant Joan. Són nou persones que estaran al costat dels cinc regidors del grup municipal amb la voluntat de treballar per Sant Joan, per estar al costat de les necessitats dels santjoanins i les santjoanines, i per tant per defensar totes aquelles inquietuds que puguin tenir les persones de la nostra població i portar-les en aquest cas a l'Ajuntament de Sant Joan. A la vegada també, evidentment, com a partit d'Esquerra Republicana, el que volem és treballar per la independència del país des de l'àmbit local, i per tant, per això treballarem les nou persones, a més tot l'entorn que tenim al nostre voltant. Durant el procés de renovació, Esquerra també va aprofitar l'ocasió per començar a treballar per millorar el poble. Una de les coses que, evidentment, que més ha sortit és treballar per sortir de la situació actual. No? La Covid ha afectat greument, en aquest cas, a Sant Joan, tant empreses com a persones físiques, i evidentment una de les prioritats que té Esquerra Republicana i que ho hem demostrat aquest últim any a l'Ajuntament és treballar perquè aquelles necessitats que estiguin a l'abast de poder ser resoltes per part de l'administració, per part de l'Ajuntament, evidentment Esquerra les defensarà i intentarà que l'Ajuntament hi doni resposta, perquè creiem que l'Ajuntament no pot fer altra cosa que és estar al costat d'aquelles persones i aquelles empreses que més malament ho estan passant en aquest temps de pandèmia. La renovació de l'executiva santjoanina s'ha celebrat en un moment especial, ja que aquest mes de març Esquerra Republicana de Catalunya celebra 90 anys de la seva fundació.